Hi havia una vegada una bonica princesa anomenada Blancaneu, que vivia amb la seva madrastra, una reina malvada i vanitosa. La reina tenia un mirall màgic al qual preguntava cada dia: «Qui és la més bonica del regne?» El mirall sempre responia: «Tu ets la més bonica». Però un dia el mirall va dir: «La més bonica és Blancaneu». Plena de gelosia, la reina va ordenar a un caçador que portés Blancaneu al bosc i la matés. Però el caçador no va poder fer-ho i la va deixar marxar, advertint-li que no tornés mai més al castell. Blancaneu va trobar una caseta al bosc, on vivien 7 nans. Ells la van acollir amb afecte, i ella els va ajudar a tenir cura de la casa. Mentrestant, la reina va descobrir que Blancaneu encara era viva. Furiosa, es va disfressar de via i li va portar una poma enverinada. Blancaneu, confiada, la va mossegar i va caure en un profund son. Els nans, molt tristos, van col·locar Blancaneu en un taüt de vidre al bosc. Un dia, un príncep que passava per allà la va veure i va quedar encantat amb la seva bellesa. En fer-li un petó, l'encanteri es va trencar i Blancaneu es va despertar. El príncep i Blancaneu es van casar i van viure feliços per sempre.